Avui els proposarem fer un fricandó i els ingredients són els següents. Vedella llata, farina, sal, pebre, moixernons, ceba, tomàquet, vi blanc, brandi, oli d'oliva, julivert, ametlla torrada i all sec. El primer pas serà tallar la ceba per fer el sofregit. Tallarem el tomàquet a daus ben petitonets. Hem de tindre en compte que a l'hora de tallar el tomàquet el ganivet sempre que té d'estar molt afilat, per tant que el tall sigui net i ens faci el menys aigua possible, que tot això anirà a favor del bon sofregit. Salpebrarem la vedella pels dos cantons i tot seguit l'enfarinarem. És important que enfarinem i fregim, ja que si no la farina ens fa una pasta i no ens tanca la carn com ens agradaria que ens assellés. Tot seguit, quan l'oli està roent, fregirem la carn amb un bon raig d'oli d'oliva. Retirem la carn amb un paper absorbent per tal que ens absorbeixi l'excés d'oli i reservarem. Amb el mateix oli farem el sofregit amb ceba. Esperem que la ceba estigui ben roenta i a continuació tirarem el tomàquet. I deixarem que ens confiti tot perfectament. És important que aquest sofregit ens quedi ben duradet perquè després li donarà aquest sabor tan peculiar del fricandó. Per saber el punt d'aquest sofregit és quan està tot ben duradet i veiem que el tomàquet se'ns comença a desfer. Si a casa no volem tallar la ceba ni el tomàquet, podem utilitzar un rallador i ratllar-ho. Llavors ens quedarà un sofregit molt més a textura marmelada. Una vegada tenim el sofregit al seu punt just, ben caramelitzadet, i afegirem la carn. Apujarem una mica el foc i ofegarem amb una mica de brandi. Quan hagi evaporat tot el seu licor, afegirem vi blanc. Afluixarem el foc i afegirem aigua. L'aigua sempre té que estar calenta. Si volem que ens quedi molt més bo, hi podem afegir un brou de carn. Hi ha de pollastre, de vedella, el que a nosaltres ens agradi. I afegirem els bolets. En aquest cas hem agafat carrereta seca, però aprofitant la temporada de cada temps podem agafar el bolet de temporada. Deixarem coure uns 20-25 minuts fins que la carn ens quedi ben tendra. Altres opcions a l'hora de fer fricandó, si no volem utilitzar la llata, podem utilitzar el rodó de vedella, que ens quedarà molt més tendre, o bé el tall de culata, que és molt més fibrós i que també li diuen el filet de pobre. Mentre tenim el fricandó anant següent, anirem a preparar la picada. Portarà unes ametlles torrades, portarà una mica d'all, que li hem tret el cor per evitar que ens retorni una vegada després menjat, i una mica de julivert. L'objectiu de la picada quin és? Que ens doni un gust al final amb el fricandó i a més ens texturitzi la salsa, el seu caldo. Pensem que de picades n'hi ha de molts tipus. Poden tindre fruits secs, poden tindre galetes, poden tindre pa fregit. Mentre vigilem la cocció del fricandó, hem de veure que si té prou líquid, tranquil·lament, n'hi podem afegir una mica més. I seguim coent fins que aquesta llata, aquesta vedella, ens quedi lo suficientment tendre. Una vegada tenim el fricandó ja cuit, anirem a procedir a posar-hi la picada. Un dels secrets perquè la picada se'ns barregi perfectament amb el líquid del fricandó és hidratar-lo una miqueta. Què fem? Hi posem una mica d'aigua o el propi caldo restant que ens pugui haver sobrat. Tirem la picada i anirem a remenar com si fos un swing. Els swings són moviments circulars. És important el swing suau, perquè si la carn ens ha quedat molt tendra no se'ns desfaci. Reservem el fricandó fora de la nevera i l'endemà és quan té el seu punt just per menjar-se'l.